Havaneres i un sopar popular han servit per celebrar un any més l'aplec de Sant Llop de Riells i Viabrea. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Riells i Viabrea ha celebrat aquest darrer cap de setmana l'aplec de Sant Llop, una trobada que ja ha esdevingut una tradició al municipi. Les activitats s'han dut a terme a l'ermita de Sant Llop, un recinte romànic del segle XIII situat als afores del nucli urbà. La nit del dissabte ha començat amb un sopar a l'aire lliure, organitzat pel Club Riells i Viabrea, en el que han participat 145 persones. El sopar ha consistit en botifarrada popular, que s'ha servit amb pa amb tomàquet, beguda, cafè i postres. Una vetllada festiva i de germanor, on tampoc hi ha faltat la música en directe. El grup Marivent ha ofert un recital d'havaneres. Durant la mitja part de l'actuació, s'ha servit ron cremat per tots els assistents a la vetllada. L'acte ha estat organitzat per l'Ajuntament amb la col·laboració del Club Riells i Viabrea i l'Associació de Veïns de Riells del Montseny. La celebració va culminar diumenge amb la missa i un pica-pica popular. No le seguiu, què? Ole, ole. Seguiu-me. Que vente conmigo, chinita. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.